Sí, Pau? Ei, Marc, bro, t'apuntes una esquiada amb els d'avui, increïble, a Font Romeu. Segurament estarà guapo, hi haurà bona neu, farà bon dia. Ens ho passarem de por davant, xaval, ja veuràs. Perfecte, ens veiem dissabte, bro. Que si no fas un fred, anda. Puto Marc, fotògraf. Pau, què et passa? Tinc por! Pau, t'estàs estressant? Sí! Deixeu-lo anar primer. Ah, sí, sí, caig! No. Pau! Ens hem de colar per primera.